Encara recordo com Esteu escoltant la versió en podcast de Els contes d'en Ritchie, un projecte multiplataforma de relats curts en català creat per Ritchie Vidal. Comencem. Els contes de Halloween han triomfat bastant. Moltes gràcies per escoltar-los. Però estem a un altre mes i aquest mes no hi ha contes de Halloween, sinó hi ha contes completament diferents, com per exemple un titulat Mascareta. Abans, quan ningú portava mascareta i hi havia Covid, vaig entrar a una botiga amb la mascareta posada. Em van fer fora de mala manera. Ens contaminaràs a tots, deien. Tens el virus, deien. Fora d'aquí, deien. Jo no tenia el virus, però portava la mascareta per precaució. I ara toca un conte titulat El conte de la A a la Z. Aviat buscarem camins diürns, esperarem ferms, gambes hidratades i joiós crill. Libèl·lules mengen nèctar on poden, quin raïm sublim, telescopi, us vigilen, Wallman, Chop, York, So. Espero que us hagi agradat perquè seguim amb una continuació, perquè segurament no heu entès res i aquí hi ha la versió llarga del conte de la A a la Z, que és el mateix conte, però inventant les coses del mig. Així que comencem. Es fa fosc i aviat la meva família i jo buscarem camins diürns. De moment estem atrapats, així que esperarem ferms. Gambes hidratades i joiós crill. És del poc menjar que hi ha aquí. Les libèl·lules mengen nèctar on poden. El meu fill ha portat raïm. El tenia dins la motxilla i no ho sabíem. Gràcies, fill. Quin raïm més sublim que m'has portat. Miro per un telescopi que he trobat. No veig res. Busco una moneda. En trobo una a la butxaca esquerra de la meva jaqueta. Sabia que en tenia una. Comença a ploure. Guio la meva família perquè s'amaguin sota uns arbustos. Jo em quedo sota la pluja. Poso una moneda i miro pel telescopi. Veig un home alt i un altre de més baix. Són vigilants. Dic a la meva família. Ells us vigilen. Tenen un Wallman. S'acosten. Venen cap a nosaltres. Estic xop de cap a peus i començo a delirar. Sé que he dit alguna cosa als vigilants, però no sé exactament què els he dit. No sé què estic dient. Fa una bona estona que estic sota la pluja. No em queden forces. Em deixo caure a terra i tanco els ulls. Tot és pau i tranquil·litat. Em desperto a l'hospital. Allà davant tinc la meva família i els dos vigilants. Quan pregunto on soc, em diuen que en un hospital. Pregunto on és aquest hospital i em diuen que és a Nova York. M'expliquen que m'he desmaiat al zoo. Un dels guàrdies de seguretat es disculpa per haver-nos tancat allà. Ens regala una altra entrada. No la volem pas. No volem tornar a passar aquell mal tràngol. I aviat buscarem camins diürns. Esperarem ferms. Gambes hidratades i joiós crill. Libèl·lules mengen nèctar on poden. Quin raïm sublim. Telescopi us vigilen. Wallman, Chop, York, So. I per acabar tenim aquest conte que ja veureu. Un personatge que no troba feina encara que la busqui. El títol del relat és La feina impossible. Avui m'han trucat al telèfon fix per dir-me que ja tinc feina. De fet, és l'únic telèfon que tinc. Tampoc tinc correu electrònic, ni compte bancari. És estrany, potser sí, ja que és impossible viure en aquest món sense correu electrònic, telèfon mòbil i compte bancari. El problema és que per a la feina m'ho han demanat. Així que he anat al banc i he dit: hola, vull obrir un compte bancari. Perfecte,
Necessitem el teu nom i cognoms, data de naixement, adreça, número de telèfon mòbil i adreça de correu electrònic. No tinc número de mòbil ni correu electrònic. Doncs torna un altre dia. Així que he anat a una botiga de mòbils per comprar-ne un. A part d'un mòbil, els he dit que volia un número de mòbil i m'han dit que necessitava una targeta SIM, però ha estat impossible comprar la targeta. Doncs resulta que s'ha de pagar cada mes i per això necessitaven el meu número de banc i un correu electrònic. Els he preguntat si hi havia una altra forma de fer-ho i m'han dit que podria fer-me de prepagament, que amb això m'estalviaria de posar el número bancari, però no el correu electrònic. Així que he anat a casa i m'he fet un correu electrònic, però no he pogut completar el procés. M'ha demanat un correu electrònic de seguretat, per si algú em volgués robar. I també m'ha demanat que posés el número de telèfon mòbil. I aquesta és la història de com he hagut de renunciar a la feina per culpa de les noves tecnologies. A hores d'ara segueixo sense cap de les 3 coses necessàries per viure. I és que resulta que si no en tens una, no et pots fer les altres. I bé, aquests han estat els contes d'aquest mes. Us deixo amb la intro final, que l'haig d'actualitzar i no ho faré ara. I espero que hagueu gaudit dels contes i de la nova intro, que és una mica caòtica, segurament. Una abraçada i fins aquí un mes. I fins aquí els contes d'aquest mes. Espero que us hagi agradat. I recordeu que podeu gaudir d'aquest projecte en diferents formats: àudio, text i vídeo. Trobareu tota la informació a la descripció d'aquest podcast. Fins aviat!